Senyor Miquel Perpinyà, bon vespre. Molt bon vespre. Com estàs? Molt content que m'hagueu convidat. M'agrada molt tenir-te aquí, no ja tant com contertuli, sinó com a escriptor del teu tercer llibre, no? És el tercer llibre que escric, sí. I és el primer d'investigació? Sí. Efectivament, m'he d'entrat aquesta vegada a un terreny que normalment és periodisme de diari, no pot escarbar ni pot gratar tant, ni se pot aprofundir tant. I jo he tingut la sort de poder-ho fer. Ho has fet i ni més ni manco que en Camp de Menja. Per què has escrit damunt Camp de Menja? Bueno, Camp de Menja, l'escàndol de Camp de Menja, és un cas emblemàtic on s'ajunten, primer, especulació urbanística, gent molt poderosa, un constructor multimilionari. En fi, jo crec que tenia totes les claus per no només comptar un cas de corrupció, o de presumpta corrupció, sinó que el podria enllaçar amb moltes vessants que jo he trobat en aquest cas, com és la venda de Solà de Camp de Menja, però també el desenvolupament urbanístic de la façana marítima de Palma, amb el Palau de Congressos i l'edifici de Gesa. I quin és l'objectiu principal d'aquest llibre? Bueno, jo el que he tractat de fer, com t'he dit abans, és aprofundir en un cas i estudiar-lo en profunditat i poder explicar... Donar llum a un cas que tal vegada ha estat molt complex? No, perquè, és a dir, el que passa és que el periodisme quotidià només se queda l'epidermis del cas, que és molt difícil desgranar absolutament el sumari, i això només ho permet fer la literatura periodística que jo he intentat fer en aquest llibre. Però és cert que la pretensió bàsica meva és donar-li la volta en el calcetí, perquè jo crec que una societat madura democràticament ha de mestir plantejaments crítics de tot, no que la gent s'empassoli allò que determinant mitjans de comunicació te donen en cuera, no? Vull dir, jo crec que és bo que se mirin les coses des de diversos punts i pretenc, i no me n'amac i ho dic, és generar polèmica. Vull que no crec que haver escrit els evangelis, vull dir, hi haurà gent que no hi estarà d'acord, tropits molt de calls, crec que pec per tots els costats, però crec que és com s'han de fer les coses i sí, vull generar polèmica que se'n parli, clar. El vas presentar ahir als mitjans, avui precisament a Lió Lange fa una horeta, quasi dues, i quina és l'acollida que has rebut? Jo ja t'he vist per tots els mitjans, Miquel. Bé, el fet de ser periodista i de dur-se ben la gent ajuda bastant, i la gent ha donat els seus programes i jo estic molt agraït, però és cert que després te poden tratar bé o malament. Però s'ha aconseguit aquesta polèmica, tu creus? Bueno, és per ventura prest. Jo crec que la polèmica se generarà conforme la gent el vagi llegint. El llibre ja està a les principals llibreries de Palma i de molts altres pobles de Mallorca i imagino que hi haurà gent que no li agradarà el que llegirà i se sentirà molesta, però jo, francament, no tinc intenció de molestar ningú, però sí que crec que hi ha coses que no s'han contat i jo he procurat contar-les en aquest llibre. Jo he tingut la sort de poder llegir aquest llibre, m'ho vas donar fa uns dies, i he de dir que el recomano molt sincerament perquè efectivament és un llibre que val la pena. No t'ho dic perquè siguis tu, Miquel. No, i m'imagino que si no fos així no m'ho diries. Efectivament, però és un llibre que a jo m'està agradant molt. S'ha de dir que és un llibre petit, són 133 pàgines, però que a més l'hem maquetat d'una forma que tothom me diu, i jo crec que amb això hem acertat, que és un llibre bastant fàcil de llegir. Això és molt important perquè dones moltes dades, dones molta informació i de vegades el cap, si no el que tens davant no és fàcil de llegir, les dades no se te queden. I jo això sí que vull dir, és un llibre que jo recomano, que jo m'està agradant molt i que efectivament dius coses que jo que he pogut seguir el cas, no tal vegada com tu, però sí com dius, com a periodista, coses que no tenia ni idea i que val la pena saber. Miquel Perpinyà, tu me podries resumir per la gent que mos està veient d'una forma resumida què va passar a Camp de Menja? Perquè, clar, la gent mos escolta, però tal vegada no tothom coneix aquest cas. Què va passar? Bé, jo sostenc unes teories, però això fins que no hi hagi una sentència judicial n'hi ha moltes, no? Però el que sí podem contar és que el solar de Camp de Menja és un solar de propietat del Consell de Mallorca que l'any 2005 se decideix vendre. Se decideixen que això pot ser discutible o no, se decideix fer un concurs, no una subhasta, i se valora el solar per 30 milions d'euros, quan hi ha valoracions que diuen que val realment 60 milions, però també és cert que en el sumari n'hi ha
de 30 milions i inclús algunes menys. Se decideix fer un concurs i en aquest concurs se presenten 13 empreses, 13 projectes i guanya per un jurat independent, puntua màxim i dona guanyador un projecte fabulós que era d'en Jan Nobel, del prestigiós arquitecte Jan Nobel. Hi ha sospites des dels primers moments que s'ha facilitat informació privilegiada i tot això s'ha d'aclarir en els jutjats. Però jo pregunteig que una vegada que hi ha la conclusió del concurs de Can Domenge, quan el Consell de Mallorca en ple concedeix el projecte a Sacresa, que és l'empresa catalana que guanya, una UTE, llavors Sacresa, Ferratur i Sacresa, el que passa és que Núñez i Navarro, que era un dels concursants, 8 mesos després presenta una querella contra la cúpula del Consell Insular de Mallorca, que llavors presidia a Maria Antònia Munat, presenta una querella criminal contra tothom, contra tots els consellers. Perquè Núñez i Navarro ha presentat una oferta econòmica de 60 milions, mentre que la resta de 30, que era el que diu el concurs, no? Efectivament. Les bases del concurs només puntuaven el màxim, que eren 30 milions, i tot el rest no oferia cap punt més. I això ho sabia en Núñez. Però la meva pregunta és per què, si el concurs s'adjudica el juliol de l'any 2006, en Núñez no se'n van als jutjats i la querella fins al febrer del 2007. Sobretot quan Núñez ja s'havia llegit les bases del concurs abans de presentar-se. Sí, òbviament, i les havia acceptades. El que succeeix, en aquests 8 mesos, jo ho vaig tratar d'averiguar, i el que passa és que el constructor José Luis Núñez havia comprat un solars a la façana marítima de Palma, on hi ha ara mateix l'edifici GESA. Ho havia comprat a Endesa per 73 milions d'euros amb el compromís que Endesa li havia de donar solars amb una data determinada sense l'edifici, o sigui, l'edifici esbocat. Quan se protegeix l'edifici de GESA, se li rebenta el negoci en Núñez, ja no té aquelles perspectives de negoci que ell havia plantejat. I és aquí, no quan se dona el concurs de Can Domenge, sinó quan se protegeix GESA, que en Núñez van els jutjats a demandar en el Consell Insular de Mallorca. Per tant, aquí hi ha una trama urbanística del desenvolupament de la façana marítima, perquè hem de recordar que la gent, per aventura ja no se'n recorda, però el Palau de Congressos formava part d'una reestructuració de la façana marítima que incloïa esbocar el baluard del Príncep, on hi havia les vivendes militars, fer els pisos de luxe on hi ha el solar de GESA, construir el Palau de Congressos i 2 hotels, no un com hi ha ara, sinó 2 hotels. Quan se trastoca tot el plan d'urbanisme de la façana marítima és quan els empresaris que havien impulsat tant el Palau de Congressos tots escampen, tothom se'n va, Barceló, en Hidalgo, en fi, tots els que... Iberostar, que també formava part del conjunt, tothom se'n va, perd absolutament tot interès en el Palau de Congressos, cada mes s'està fent amb els nostres imposts. Vull dir que hi ha una història que és més complexa del que a simple vista pareix. Miquel, quan un està pendent d'aquest cas, quan un escolta que un concurs de l'administració té un límit de 30 milions d'euros, clar, jo personalment me va passar en aquest moment, en el moment quan va sortir, li estranya que això sigui un límit, perquè se suposa que l'objectiu de l'administració és recaptar fons. Per què passa això? Perquè, clar, tal vegada el ciutadà no entén que si hi ha una empresa que dona 60 milions i una altra que dona 30, per què no se'n va... Per què té aquesta clàusula? Efectivament, això va ser discutit des del primer moment, és a dir, la limitació màxima econòmica per al solar va ser un motiu de polèmica agra. D'això... És que això dona que mal pensar? Bueno, jo explico en el llibre que el fet que Núñez oferís 60 milions, sort tenim que em va oferir 60, però em hauria pogut oferir 860. Les possibilitats que ell tenia de pagar aquests 60 milions eren les mateixes, 0. Perquè hem de recordar que de les 13 empreses que varen concursar i varen presentar un projecte, la del senyor Núñez, ell no va tenir mai cap interès en Can Domenge. Ell va quedar puntuat dels 13... Aquí el quid de la qüestió, no? Dels 13 concursants, ell va quedar el tercer per la cua. Tècnicament no tenia cap interès.
el que ell va fer és rebentar el concurs de Can Domenge oferint 60 milions. I això demostra certa mala fe. Però és cert el que tu planteges de i per què s'havia d'establir un màxim? Perquè això era, d'alguna manera, perjudicar els interessos del Consell. Jo defens que el concurs de Can Domenge s'havia d'haver fet millor. S'havia de fer millor. Això se va fer malament. Però ells sostenen, i així ho han expressat a les seves defenses, que ells cercaven no l'especulació urbanística, que allà se pogués construir qualsevol cosa, sinó que ells cercaven fer un barri emblemàtic a Palma, i que per això el preu havia de ser just, i ells ho havien valorat en 30 milions d'euros. De tota manera, acabo per dir que amb aquesta qüestió jo crec que no hi ha... O sigui, ho podem discutir, políticament és molt qüestionable, però jo crec que aquesta decisió de fer-ho per concurs amb un límit econòmic no és cap delicte i per això ningú podrà ser condemnat mai, en el meu parer. Miquel, tu has dit moltes vegades, sobretot aquests dies, que Can Domenge va ser una batalla política. Amb totes aquestes dades damunt la taula i després d'escriure aquest llibre, quina és la teva opinió damunt la instrucció del cas? Bueno, jo crec que la instrucció del cas, tot i que ha estat complexa, perquè a més havia forats i la causa va anar al Tribunal Superior de Justícia i després va tornar al jutjat d'instrucció número 12 de Palma, jo he de dir que la instrucció hi ha algunes coses que jo denuncio en el llibre que són dignes de destacar. Per no fer-ho molt llarg i perquè la gent s'animi a comprar el llibre. Sí, perquè si no ja l'hemos dicho todo. Si ho contem tot, ningú anirà a la llibreria a comprar-la. Però sí que m'interessa que la gent conegui el que va passar i que s'animi a comprar-lo, no? Però és cert que certes coses de la instrucció xoquen i que per ventura no se saben gaire. Jo crec que desvelen el llibre que en el meu parer se va produir una microcirurgia jurídica per no imputar en els funcionaris del Consell de Mallorca. Perquè sempre es va dir, i inclús ho va dir el Partit Popular, en Fernando Rubio, el portaveu adjunt en el Consell, que ells havien votat a favor perquè tots els informes administratius ho avalaven. I jo dic, i crec que molta gent se demanarà, si això estava mal fet i hi ha polítics imputats, perquè no s'ha imputat en els funcionaris que varen avalar aquestes coses. I hi ha, entre aquests alts funcionaris, el pare d'un fiscal anticorrupció, un dels fiscals anticorrupció, que és el senyor Pedro Orrac. Segur que hi ha gent que es vol animar a llegir més encara el llibre. Sí, perquè el seu pare era tresorer depositari dels bombers del Consell Insular de Mallorca. Miquel Perpinyà, ja mos quedem sense temps, però m'agradaria saber una pregunta que no sé si me la pots respondre perquè no sé si tenim dades damunt la taula. Aquest cas, quant mos ha costat als ciutadans? Això se pot saber? Bé, mos ha costat molt, no? És purament el cas Can Domenge, un potosí. Un potosí. Un potosí. Bàsicament, però jo diré per què. El Consell Insular va rebre 30 milions d'euros. Aquests 30 milions d'euros van ingressar en el pressupost del Consell Insular. I llavors on ara? Bueno, imagino que se va fer la carretera de Manacor, se van fer inversions, etc. El que passa és que ara mateix el solar de Can Domenge està en un limbo jurídic que ningú pot endevinar, i jo he intentat i he xerrat amb molta gent que en sap, ningú pot endevinar com acabarà l'assumpte. Però hi ha que posar-li nom i llinatge al responsable d'aquesta situació. Perquè si dèiem, alguns sostenen que el solar de Can Domenge va ser mal venut, la presidenta del Consell Insular, la legislatura passada, que era la Francina Armengol, del Partit Socialista... He dit de Maria Antònia, quin desastre, perdona, la Francina Armengol. La Francina Armengol va tenir la possibilitat de retornar els 30 milions que s'havien rebut i quedar-se amb el solar. Si era malvendre, si se malvenia a 30 milions, comprar-ho a 30 milions era una compra excepcional. I no se va fer. I això s'ha de dir clarament que la responsable d'això és la Francina Armengol, perquè ella, abans que se declarés Sacresa en concurs de creditors, va poder tornar els 30 milions i quedar-se amb el solar, que hauria estat una jugada fantàstica. I, sin embargo, no ho va voler fer per utilitzar aquesta qüestió escàs com a eina política contra
Unió Mallorquina. Doncs un llibre molt interessant, molta informació, La batalla de Can Domenge, que ja el podem trobar a les principals llibreries de Palma. Un llibre que ha escrit el nostre company i amic Miquel Perpinyà. Miquel Perpinyà, moltes gràcies per estar aquí. Moltíssimes gràcies.